L'autor de l'atropellament mortal de la ciclista Salaió ara fa 9 anys finalment ha entrat a la presó. Lluís Vallès, de 28 anys, s'ha ingressat a la presó catalana de Brians 2. Ho va fer dimarts a les 9 del vespre, tot i que avui de matí s'ha comunicat a les parts. L'home està condemnat a 2 anys i mig de presó per homicidi i imprudència greu, una pena que va intentar evitar amb una petició d'indult al Consell de Ministres i la revisió de la sentència, que també va denegar el jutjat penal de Maó.